El pacte amb el PDeCAT era un pacte de dos partits, encara que hi ha gent que no ho vulgui entendre, això. Però de la mateixa manera que ha entrat el PSC i que hi ha molts pactes a tots els ajuntaments, doncs aquí un pacte, i que a més es va fer una roda de premsa, i és públic aquest pacte, de PDeCAT amb demòcrates, amb una moció de darrere, i que estem a complir aquest programa, no? Un programa darrere, i ja està, i és això. És un pacte especial perquè en altres marques, però vau anar junts els regidors a les eleccions del 2015. Sí, en aquella època CiU van a Junta, però ara nosaltres no vam muntar demòcrates per anar amb el PDeCAT, vull dir, no vam marxar d'Unió per anar al PDeCAT. Tenim molta fragmentació, hi ha espai polític per a una altra candidatura a nivell municipal? Sí, perquè nosaltres representem-ho que modestament, i jo parlo de nosaltres, jo no parlo dels partits polítics, però el que crec que ens demana la gent, i el que crec que quan... la gent està descontenta amb la política, està clar, els polítics sempre són els dolents, i nosaltres que el polític puguin ser bons, puguin ser herois, quasi. Ja està, i que ens vegin com una ONG, que ens vegin com una cosa que fa un bé pel país normal. I per això, doncs, hi ha coses que són necessàries, que són limitació de mandats, que són llistes obertes, que són finançament transparent, que són una sèrie de coses que es tenen que portar a terme i que no es porten. Les persones que estan a favor de tindre persones innocents a la presó, no pactarem amb ells, això està claríssim. O sigui, aquesta línia és claríssima. Per tant, PSC, PP i Ciutadans, ara, doncs és impossible pactar mentre estiguin a favor de que hi hagi una presó innocent. Mentre estigui a fora que hi hagi presos polítics en aquest país, no podem pactar amb aquesta gent. Tot el pacte de govern tenia el PSC. Sí, però va ser abans, Sí, nosaltres quan vam pactar amb el PSC no havia gent a la presó. I ens va costar molt, I va ser un sí crític, ho vam dir i tal. Però no havia gent a la presó en aquella època. Era una altra època. Per això ara vam voler trencar, vam crec que ser una altra cosa que diu que no és veritat el PSC, i tant que és veritat. No és el mateix que sobre la taula de CiU, perdó, de PDeCAT, li diguis, escolta, feu el que vulgueu, que diguis, tu mateixa, jo crec que és impensable tornar amb el PSC i que sàpiga que en el moment que el PSC i el Pere Soler entrin al govern, al minut 1 sortiran per la porta demòcrates i el senyor Carles Bugaroles. Dels càrrecs que heu tingut com a demòcrates anteriorment com a membres de Convergència i Unió com a candidatura, en l'últim ple o en el penúltim ple va haver debat arran del que el regidor del PP va dir el xiringuito de Brugaroles, i et va apuntar específicament a tu i a Carles per la feina que s'havia fet en la Fundació Sant Cugat Actiu. Sí, gran feina, vull dir, no, que es miri aquest home. Jo quan vulgui podem parlar amb ell, Sant Cugat va ser l'única, i això no és mèrit del senyor Carles Bugaroles i el Lluís Fernández, és mèrit, òbviament, de la situació socioeconòmica que viu a Sant Cugat, però Sant Cugat, recordem que va ser l'única ciutat que va créixer durant la crisi, l'única. Nosaltres teníem tres línies de la nostra feina era construir ocupació i Sant Cugat es va construir ocupació. Nosaltres sempre fiquem el país per sobre de tot, això ho tenim claríssim. I si creiem que a nivell de país convé fer una candidatura unitària a Sant Cugat, doncs a les formes de la Força de la República, que estigui inclús la CUP, que estigui Esquerra, que estigui PDeCAT, que estiguem nosaltres, i que es faci unes primàries sabent que és el cap de llista, i si això ho accepten Esquerra i PDeCAT, i això es podia parlar, clar que es pot parlar d'això. Però si no és així, nosaltres no anirem ni al PDeCAT, ni anirem amb Esquerra, ni anirem sols, que és el que van dient des del minut 1. I semblem molt humil, però crec que som els hereus de les coses bones de Convergència i Unió, aquest partit centrat, aquest partit que disseny, que intenta fer les coses ben fetes, que, bueno, aquest partit centrista, i crec que Esquerra és un partit més d'esquerres, no? I clarament ens diferència, Esquerra i nosaltres som diferents ideològicament, està clar. O sigui, vos ubiqueu a la dreta, diríem. O ens juguem al centre. La segona ens preocupa, i aquí té que haver-hi què passa amb aquest tema. Bueno, ara també el tema de Can Cabassa, però és un tema que això sí que... O sigui, hi ha dos temes, el tema dels sorolls... Hi ha temes que no depèn de l'Ajuntament, però nosaltres el que farem és forçar molt, no? El tema dels sorolls, que ha sortit ara de la part de... De Magener, i després ja la part de... També ara està sortint el tema de Can Cabassa, però això es té que veure què fa amb això. I jo crec que això, com sempre, es té que escoltar molt els veïns i veure que això es pren. Nosaltres el que sí que farem és tindre experts en cada matèria.